Bueno, aquí tenim la façana, és una casa de dos pisos amb un garatge gran per diversos cotxes. Bé, el seu estat de conservació és xupapo. Pugem. El terra és de parquet. Les escales també són de parquet. Aquí entrem al menjador, un menjador tot exterior, amb una llar de foc. Vale. Tenim un aire condicionat. I també una bomba de calor, suposo. Un menjador bastant gran, amb una sortida amb un pati. Un pati amb moltes possibilitats. Amb moltes possibilitats. Inclús hi podria cabre una petita piscina i zona barbacoa. Res, anem cap a dins. Visitem el que és un lavabo. Un lavabo reformat. Amb dutxa, mampara. Bastant modernet. Molt bé. Vale. Anem a el que és la zona de la cuina. És una cuina àmplia, ben equipada, equipament nou, rajoles bé, terra ceràmic i una sortida amb vistes. L'estat de conservació és bo i tenim una vitro i un forn nou. Vale, aquí anem a una petita habitació, una habitació, despatx, habitació, amb sortida al carrer, amb un balcó. Un balcó. També tot exterior, amb mosquitera. Vale. Ara anem a el que és el segon pis, amb escales tot parquet, antideslissant, amb una banda antideslissant, i a dalt es composa de quatre habitacions, totes exteriors, amb vistes al pati i un balcó. Una altra habitació amb vistes al pati, disposa de mosquiteres, un ampli balcó amb vistes al pati. Un petit distribuïdor. Aquí té un lavabo. Un lavabo. Amb banyera. I aquí una habitació. Una habitació que és l'habitació gran, com de matrimoni. Una cortina al carrer. Tot alumini. Bueno, PVC, un PVC de color gris, que és molt bonic. La calefacció veig que és radiadors. I ens faltaria veure el que és la zona de llum. I aquí gravarem el garatge, que disposa de, per dues places de cotxe. Aquí tenim el termo, que va bé. I aquí tenim un descalcificador d'aigua. Llavors aquí tenim la plaça de garatge i aquí tenim una mica de quarto de traster, que en diu que és la senyora, que déu-n'hi-do, si és gran i calen cosetes. Porre. Tenim la sortida de la casa, que la tornarem a gravar,
per si un cas. Vale. Això, les vistes, i aquí la casa fins a dalt.